bitllets dels superescolars. Jo pots dir, veniu, veniu. Ara és el nostre moment, el moment de brillar i deixar a tots i a totes amb la boca ben oberta. Que quedin bocabadats. Perplexos, meravellats, encantats, garrativats de la sorpresa que s'emportaran quan vegin els mamífers assetats que hi haurà al comptador. Sí, exacte. I pobre del que no es posi les piles i entreni tot el temps que pugui. Ho hem de fer de valent. I tant, per això nosaltres estem aquí, animant-nos. Stop. L'entrenador de l'equip ha dit que tota aquesta motivació està molt bé, que és la que ens estem guanyant. Però necessitem un moment per part de tothom. Estem preparats? Sí, va! 1, 2, 3! Visca els Sweet Wildcats! Ara tots! 1, 2, 3! Wildcats! Molt bé, Wildcats. Sí, som un inici tot l'institut us adora. Igual que a mi. Per això no hem de deixar de banda el gran festival de final de curs que hi haurà, que està claríssim qui serà el personatge principal. Però ell, si guanyeu, us deixarem una mini escena perquè es podeu lluir. Què et sembla, Sharon? Ai, sí! Quines ganes de començar els assajos per cantar, ballar, fer proves amb el maquillatge del vestuari. I ho deixarem. Res. 5 segons passarà la cursa i la victòria. I ja ho tindríem. I tant, jo confio plenament en vosaltres. I, germaneta Sharon, per aquest curs us he de dir que tinc un número ideal preparat pels 3. A més, em compraré el barret de llantons vermells que quedarà d'allò més meu. Doncs, Ryan, què havies pensat? Ens hauríem de posar a composar ja. I no pensis que serà una partitura d'un dia per l'altre, que no és un tret no res, i més si sou vosaltres 3. Això. Ens hauríem de posar a composar ja. Però què dius? No creus que podríem parlar una mica, de posar-hi una miqueta més de ritme a les teves creacions, no creus? És que són boniques, la veritat. Però potser, aquí tant, li podríem fer la canya. Què passa? Per què em mireu tot? Ni que fos un mostre amb una cosa tan estranyes. Oh! És que no s'agraden els jocs. La veritat, jo no sé què passa aquí. Hauria d'estar a la sala crepuscular.
1.476 quilòmetres de diàmetre? Ei, doncs a mi no em sé què no puc apuntar-m'hi. No es poden fer les coses alhora? Ja sé que estic dins del debat acadèmic, però em faria gràcia potser provaria fer una altra cosa. Estic amb el grup de provar i crec que m'aniria bé per integrar-me a tot l'institut. Ei, tu, has escoltat el que ha dit l'Aurea? Tu no ets res de ciències, però canta. No s'entén de tot malament. T'he escoltat a la dutxa dels vestidors. No, què dius? Ni boig. I competir amb els col·legis guanyadors encara menys. Però això ja ni és pel fet de cantar, sinó per ella. Ja m'estàs enredant, com sempre. Això no m'agrada gaire, que el Ponell. Anirem per anar a casa teva i fent les cistelles, no? Que escolta per aquí, presentar-se a l'espectacle, ni vols. Penseu que en poc temps també hi ha Olimpiades. Així que hauríem d'estar al gimnàs cada tarda, a tope. No és cap broma, que aquest any obtenim per primer lloc de tots els instituts de l'Estat. Sí, y me ves por ya cada día. Yo ya estoy llegar a cantar. Al entrenador le traigo y paso. Doncs jo sí, esclar, que bé entrenar cada dia. I tu? Què? Que ja no jugar al bàsquet o què? Cada dia estàs més fora de l'equip. Mira, xic, t'he de dir que aquest any no en tinc cap ganes de jugar al bàsquet. M'ha apuntat a que, escolta, està patinant i tenis que estic a la bola del seu que... Ja saps que a mi em van les coses més alternatives. Leo! No, on estic? Mal. Tu? El rei dels triplets? Doncs mira, sí, et dic una cosa. Aquests curs, en Samantha, estem més posats en gust de cuina i segurament tampoc podria assistir a tots els entrenaments. Què et sembla si fem veure que ens apuntem a l'espectacle i anem a tots els llocs? Ei, he sentit un nom per aquí, però què dieu? Apuntar-vos a l'espectacle, n'esteu segurs? Com ens escollit, ho tindrem ben clar. I jo aquest cop vull fer el que em vingui de gust, però de seguir i competir. Ei, tinc una genialíssima idea! I si ens apuntéssim tots a l'espectacle de final de curs i féssim un soplegat? Seria divertidíssim. Jo faria els decorats, faria els vestuaris... I si voleu, us podria maquillar i tot. És que quin gust treballar en pintures i colors. No! Doncs escolta, a mi no em sembla tan mala idea. Noies, el senyor Morgan us volia alguna cosa. Està a punt d'entrar. Bon dia, noies. Només volia comunicar-vos que l'Anna Sant Llull és el participant de les Olimpiades Escolars. No vull que ningú falti els entrenaments. Res més a dir. Espero que us hagi quedat ben clar. D'acord, nois, noies, ho hem entès. M'he passat nits sense dormir pensant en aquest pla. Ha de sortir bé i que tothom pugui arribar a temps al festival de final de curs. Tenim aquí l'11 de juny. Exacte, l'11 de juny. Tots i totes tenim esclaus dels respectius concursos. I al mateix temps tenim que assistir al festival, així que tothom atén el que ha de fer. Hem estat practicant molt durant aquesta setmana. Sí, està entès. És a dir, just quan el concurs del cap acadèmic comencem a fer la parella de la proveta. Jo agafo la CIT i tu, Taylor, agafar d'inflamable, no? D'aquesta manera ho farem. Un fumastès per poder marxar. I no serà perillós això? No! D'acord. Llavors jo apago el cronòmetre perquè deixo de comptar i si puc també desconnectaré el panell dels punts. Sí, així semblarà que s'ha marxat la llum. Jo m'encarrego del senyor Bolton, del senyor entrenador, del senyor padre. Que sí, ja m'encarrego. Si nosaltres podem, si ens hi posem tota una, sortirà bé. Jo no sé si he vist això. Primer al festival, després al concurs, pas a pas. Al final, el festival de final de curs és un projecte que tenim tots i totes. Hi ha massa llarg món i no podem pensar. Hem de demostrar que encara que cadascú tingui els seus grups d'interessos, som un equip. Sí, Leo, sí, anem tots a una cena, com una idea. Serà una passada. Tot està a punt. Ja he penjat tot els decorats dalt de l'escenari. Just quan entrem. I ja he parlat amb el tècnic i diu que baixarà a sala perquè podem començar l'espectacle. Ai, quins nervis! Va, no us ho espera ningú. M'agrada molt veure com tots junts anem i cadascú de nosaltres aporta el seu granet de sorra i fem que allò que ens proposem sigui especial. I tant, estic tan emocionada. Va, nois,
molt combinats, que això ja és molt. En sabem el número estupendament. Vinga, va, fem un exercici de distensió. Inspiro, expiro, inspiro, expiro. No. Vinga, a què espereu? Inspiro, expiro, inspiro, expiro. Pa! Després d'això, què em dieu del meu barret? Que no m'heu dit res. Hasta el municipi de la muerte. Sharon, Ryan, per fi ha arribat al nostre moment. El gran festival de final de curs ja està aquí. És l'hora de brillar, igual que els nostres vestits, i deixar a tothom amb la boca ben oberta, com hem fet sempre. Què feu? Tots salta d'aquí. Tot viure d'aquí, sisplau. No m'he culpa de no acabar. Què estic fent aquí? Ara sí, ara sí. Va, Kels, aparta't amb el que hem proposat. N'estic segura que us encantarà. A més, és el que et dic, treballar sempre és millor. Així que no tinc cap mena de dubte de que sortiràs allà. Que bé poder confiar en persones com tu. Ryan, doncs nosaltres ha sigut tan fàcil i tan bonic que no puc creure que ja hagi arribat el dia. Ara sí que sí, we are in this